Avui anirem fins a la Tate Gallery de Londres per espiar aquesta peça. Es tracta d'una obra de Juan Gris i és del 1914. Aquesta peça és una obra cubista. Juan Gris havia entrat de ple en l'estètica del cubisme analític desenvolupada a Serret el 1913. Com generalitzat en la producció cubista d'aquest període, trobem en la nostra natura morta un gerro de vidre estilitzat que ens presenta al mateix pla diferents facetes seves, una taula pintada amb un trompe-l'œil imitant la fusta i un collage. Aquest collage ens interessa particularment. És fet a partir d'una capçalera, la capçalera del setmanari El Socialista dels Pirineus Orientals, editat el divendres 13 de març de 1914. L'obra va ser creada així a Catalunya del Nord. I si podíem aixecar la persiana del segon pla, quin paisatge podríem veure de Catalunya del Nord? No es faria un paisatge de Serret, meca del cubisme, sinó un paisatge costaner de Cot Llobre, on Juan Gris va passar l'estiu 1914. Com que el cubisme es va expressar i aclimatar també al feu històric dels fauvistes.